verdad es que para mí es un placer estar aquí hoy con todos y todas en la presentación de UV Ocupació y en la entrega de sus premios en la primera edición. Estamos aquí con el ánimo de que nos conozcan. Estamos aquí con el ánimo de presentar personalmente el Servicio de Empleo de la Universidad de Valencia, UV Ocupació. UV Ocupació es una marca que tiene como fin proporcionar a nuestro estudiantado, a nuestros titulados y tuteladas, las herramientas necesarias para que logren insertarse con éxito en el mundo laboral. Y es el servicio que presentamos hoy con un estilo renovado y con una nueva marca, la marca UV Empleo. Orientación al usuario, mejora continua, creatividad e innovación, implicación y compromiso, trabajo en equipo y bienestar colectivo. Esos son nuestros valores. Felicitacions a les candidatures guanyadores, perquè, i sobretot per les 4 modalitats. Jo crec que parlar d'ocupació inclusiva, parlar de responsabilitat empresarial, parlar de dona directiva o parlar d'ocupació jove, és parlar d'aquella gent que més està patint les conseqüències no sols de la crisi, que ja va fa un temps i que pareix que estem remuntant, sinó que en general, en els moments de millor perspectiva econòmica, continuem patint les mateixes dificultats. Per tant, crec que és una iniciativa, creiem que és una iniciativa interessant. És una línia estratègica més que encetem pensant en aquestes persones, però pensant en totes les persones, les persones més joves, les més grans, pensant en les persones que es formen en totes les titulacions de la nostra universitat. Si ens quedem només en la formació i no treballem per a aquesta inserció laboral, estem quedant-nos a mitjà camí. Tenim que, com diu l'eslògan treballant pel teu futur. Tenim que treballar per el futur de les persones que es formen, que reben la millor formació, perquè la societat necessita d'aquests professionals. Moltíssimes gràcies al treball que totes i tots feu dia a dia, que és el que realment posa en valor la Universitat de València com a universitat pública, valenciana, arrelada en el territori, però també oberta al món.